Estem treballant en col·laboració amb molts actors, per exemple, plataformes. Estem treballant amb Learn2Check per tot el tema de la formació, que és cabdal, de l'educació mediàtica en les escoles. Estem fent uns 100 tallers d'educació mediàtica per donar les eines als jovents, a la joventut. Estem mirant el que es pot fer en termes de comunicació directament amb refutació o treballant amb fact-checkers, amb verificadors d'informació. En fi, estem realment intentant mobilitzar tot el que podem per lluitar contra la desinformació. La desinformació té un efecte agreujant sobre les crisis, forma part de les guerres híbrides que tenim una mica per tot arreu. Si mirem, per exemple, la guerra d'agressió de Putin a Ucraïna o el conflicte en Mig Orient entre Palestina i Israel, estem davant d'una crisi que també és una crisi de desinformació. I aquesta crisi el que produeix és desestabilització de les estructures i cultures democràtiques que tenim a Europa i també certa segregació o estigmatització d'alguns grups socials. Per tot això, hem d'intentar conjuntament prevenir i lluitar contra la desinformació.